Moltíssimes gràcies. Ara ja sí tenim tot preparat per aquesta taula rodona. Una taula rodona en la que parlarem de les estratègies post-Covid. Sí, així és el que farem. Així que tenim amb nosaltres a diferents persones, les tenim totes aquí col·locades. Una d'elles la tenim en virtual, com podeu veure. Passo a presentar-les. Tenim en Manel Xifra, president executiu de Comexi. Al seu costat trobem a Meritxell Llarús, directora de màrqueting i comunicació de Schneider Electric. A la pantalla en virtual tenim a la Maria José Cristòfol, Marketing Director Europe de Gourmet Division Wii. Al seu costat tenim a la Cristina Alonso, Merchandising Manager Àrees. I a la Eva Plazas, directora tècnica de Caves Vilarnau. Amb tots ells ara començarem el debat, així que ara som-hi. Si us sembla bé, jo faré algunes preguntes. Aquella persona que pensi que la vol respondre només té que fer una senyal, incluït tu, Maria José, que et tenim a l'altre cantó de la pantalla, però et tenim entre nosaltres. És a dir, estàs en el cercle, estàs al mig de tot. Genial, som-hi. Començo amb una pregunta senzilla que diu: com s'ha de fer front des de l'empresa a la situació actual que estem visquent, sobretot davant de la incertesa de la situació? Una pregunta que té tela, eh? Amb aquesta crec que ja podríem fer tota la sessió, eh? Qui s'anima? Vinga, Manel. Jo crec que la incertesa, almenys en el nostre cas i en el nostre clúster, no ve tant de la pandèmia, sinó que ve d'una situació anterior, d'unes megatendències que ja estaven canviant totalment el món, en aquest cas el món industrial nostre, no? I que per tant la pandèmia sí que ha accelerat una sèrie de desigualtats o una sèrie de desequilibris, però que ja estàvem en un procés de transformació molt important. És a dir, el Manel d'alguna manera veu que això ha accelerat algunes coses que ja teníem prèviament, que no és allò de no, ara ha aparegut tot de nou, sinó que ha tret una mica la superfície i ha deixat veure alguns aspectes que ja no funcionaven com tocava en el moment, no? Exacte. Genial. De fet, és un moment clau per prendre decisions, perquè veritablement la situació actual ens està posant a tots contra les cordes i al final ha de treure el millor de nosaltres per intentar avançar. La pregunta té trampa, eh? Sí, jo també he vist que tenia una mica de trampa, eh? Té trampa perquè si tinguéssim la fórmula magistral probablement no estaríem aquí, eh? Però el que sí que és cert és que les empreses hem de desenvolupar, tant les petites, mitjanes com grans, ens hem de desenvolupar a la velocitat de la llum amb diversos aspectes i efectivament han aflorat coses que són les que ens han de fer prendre decisions probablement no només a molt millor, sinó per canviar des de la profunditat totes les nostres estratègies. De fet, això va molt lligat a la segona pregunta que ara us compartiré i com bé deia, lluny de voler dir veritats absolutes o categòriques, aquí cadascú ve a compartir el seu punt de vista amb seguretat però amb humilitat, esperant que altres puguin inspirar-se. Bé, a la segona pregunta ens diu així: en quin punt us trobàveu abans del Covid en temes de gestió digital i en quin punt us trobeu ara? Segueix. Aquesta crisi ha ajudat a fer un pas en temes de digitalització? Ha sigut el que podríem conèixer com un accelerador digital positiu dintre de les vostres empreses? Mira, doncs potser aquesta l'agafo jo. Si miro un tema més de gestió de teletreball, nosaltres la veritat feia 10 anys que teníem implantats els models de teletreball, pel que ens va portar poques hores poder passar a estar treballant tots en remot. I això va ser una sort perquè les plataformes estaven preparades. Si mirem què està passant, doncs realment el que veiem és que la digitalització, podríem dir, si n'hi ha vencedors, podríem dir que la digitalització és la gran guanyadora d'aquest moment i estem veient tendències com són els controls remots, moltíssimes indústries que fins ara miraven de lluny la digitalització, com l'estan abraçant com una situació necessària i crec que en aquest sentit serà una de les coses bones que en podem treure. Nosaltres, per exemple, en el món del cava, que és un món molt directe, el que hem intentat fer és com podem arribar a casa del consumidor. És a dir, la nostra idea a nivell de digitalització, a part del que dèieu ara, del teletreball, de tot el que implica, era
com poder arribar el nostre producte a casa d'aquest consumidor i posar-nos-hi a dins de casa, no? Llavors, per això, una de les coses que hem fet doncs, ha sigut des de tastos virtuals amb Instagram, YouTube o fins i tot ajudar els nostres clients restauradors en el takeaway, en el menjar per emportar, emporta't una ampolla de cava i a casa a tal hora es connectarà amb tu l'enòleg, en aquest cas, i t'explicarà com pots degustar aquest producte, no? Llavors, a nosaltres, per exemple, en el nostre sector, sí que també ens ha servit per entrar a casa d'aquell consumidor que fins ara no hi podíem accedir. Clar, aquí diferències un B2B amb un B2C, no? És a dir, com la digitalització per la pròpia organització de l'empresa i pels processos de la pròpia empresa, amb com arribar a la casa, com més ben dit, a la pantalla, no? Ja, perquè pot estar a qualsevol lloc, a la pantalla del client final, no? Sí que és important diferenciar aquest punt de... En el nostre cas ha sigut dramàtic, perquè... Ara et dono pas, Maria José? Cap problema. Genial, perfecte. Sí. Manel, endavant. Sí, no, deia que en el nostre cas aquest tema ha estat dramàtic com a accelerador. Nosaltres som fabricants de maquinària que instal·lem doncs, a tot el món, i maquinària que, per exemple, doncs, implica períodes d'instal·lació de 3 o 4 setmanes a la planta del client. Clar, això amb el Covid ha sigut impossible de fer i la veritat és que gràcies doncs, a les eines digitals, ulleres de realitat virtual, suport a distància, estem sent capaços doncs, amb equips locals d'instal·lar aquests equips. I això fins ara doncs, no es veia vist mai com algo que fos possible. No? O sigui, hem superat els nostres límits de lo que és possible fer digitalment gràcies a la pandèmia i segur que moltes d'aquestes eines doncs, i aquestes maneres de fer quedaran en el futur. De fet, hi ha una pregunta dedicada a això que comentes i crec que tots ja estem d'acord que això ho hem fet a marxes forçades, una mica contra la nostra voluntat i sortint sempre de la zona de confort. Maria José, la paraula és teva. Endavant. No, jo volia portar la visió d'un B2B, no? A nivell d'alimentació. Primer, fer una precisió perquè m'has presentat amb un títol molt estrany. El nom de la nostra empresa és Barry Callebaut i som fabricants de xocolata i derivats del cacau i perquè us feu una idea, de cada 10 productes amb xocolata, des d'un gelat, una galeta cookie, un massimi que es pugui comprar en pastisseria, que qualsevol de nosaltres consumim, més de la meitat són nostres. No? Per tant, som un B2B clar, tenim un nom, prestigi i molt reconeixement a nivell industrial, però també a nivell del xef. No? Tenim unes marques, que són les que diem marques gourmet, que els xefs coneixen i que són les que tenen més rellevància en aquest món. No? Llavors, a nivell de la digitalització per una empresa que som B2B, el que ha sigut clau és entendre que nosaltres hem de comunicar amb el nostre utilitzador final, que és aquest end user, que és aquest xef, que pot estar en restauració, en pastisseria, en xocolateria i que, per tant, el canal digital ens ofereix una oportunitat espectacular per poder comunicar amb un número i amb una penetració brutal de xef que d'altra manera ens seria impossible dur a terme. No? Per tant, en diferència del gran consum, nosaltres hem fet un esforç molt important en aquest sentit durant els últims mesos. Hem fins i tot reformulat la nostra estratègia de la nostra divisió i un dels pilars d'aquesta estratègia és la digitalització amb un objectiu molt concret. Volem arribar a més d'1 milió de xefs a nivell mundial i la manera d'arribar-hi ens ho facilita tot el canal digital. Sens dubte, el món digital, i en això estarem d'acord, ens obre la possibilitat de connectar amb molta més gent de la que podíem fer per altres canals. No? Bé, doncs, si us sembla, seguim amb una altra pregunta i aquesta ens comenta: empresa gran o empresa petita? A quina de les dues creieu que costa més la transformació, la readaptació a aquesta nova realitat digital que estem vivint tots? Bé, en aquest cas jo crec que tots pensem el mateix, i és que cadascú té la seva situació particular i que tant els grans com els petits ens afecta per igual en la nostra mesura. Llavors, els grans podem tenir potser més accés a certes facilitats per després poder reprendre de nou l'activitat, probablement. Aquí entraran altres factors que segurament es podran comentar més endavant, però és que els petits tenen probablement a curt termini un impacte molt més important que no pas nosaltres, que som empreses més grans. Això no vol dir que l'engròs de l'impacte sigui ni millor ni pitjor.
Jo crec que estem igualment afectats. Sí, està clar que té uns hàndicaps diferents en un tema de volum, no? I en l'altre tema d'eines o de capital per poder fer aquesta transformació. No? També és per mi no és tant potser si és gran o petita, que sí que és molt important el que comentava la Cristina, sinó també si l'empresa és exportadora o no. Per exemple, en el nostre sector, en el sector del clúster d'Innovi, de vi i cava, aquelles empreses de vi i cava que exporten, la veritat que han tingut durant la pandèmia la possibilitat de poder continuar venent, sobretot en molts països nòrdics, per exemple, on tenim monopolis, que aquestes botigues de l'Estat no han tancat durant la pandèmia, o gent que està exportant a 40 països diferents. Llavors, potser en el nostre sector és més aquest diferencial de la pandèmia ha afectat més si és empresa exportadora o empresa que només ven els seus vins i caves a nivell nacional, que amb el tancament de la restauració ha patit moltíssim. Llavors és el que diferenciaria. Faria també una consideració, i és que aquest dilema d'empresa gran, empresa petita i avantatges i inconvenients que en té, i depèn molt del mercat on estàs i l'activitat que tens, però potser també la transformació digital potser redueix distàncies de possibilitats entre empreses grans i petites, i empreses molt petites tenen accés a instruments que els igualen amb empreses grans en quant a capacitat de penetració en el mercat o en moltes coses, no? Per tant, en aquest sentit crec que és interessant. Sí, crec que estem d'acord en aquest tema. Endavant. Sí, també en aquesta mateixa línia és realment el factor diferencial cada cop més són les persones que formen part de la companyia, siguin grans o petites, que siguin capaces d'encarar el moment amb un optimisme intel·ligent, el saber moure's en aquesta incertesa, el provar coses noves. Jo crec que realment el que estàvem veient és que més enllà del tamany, més enllà del sector, realment el que ens ajuda molt a tots és aquesta capacitat de tenir gent forta, gent bona, gent amb ganes de veure la situació des d'un altre angle i de provar i capaços de moure's en plans que deixen de ser uns plans establerts a 3 anys i que saps que t'has d'anar adaptant al dia a dia. I crec que en aquest sentit la persona i l'actitud passa a ser i serà cada cop més important. Mira, connectant-nos amb aquesta actitud que connectes optimista, us invito a tots, encara que ja ho esteu, a veure el vas mig ple. Tenim clar que les crisis són oportunitats. Maria José, aquesta te la dedico a tu. Parlem de la crisi com a oportunitat. Quina oportunitat penseu que us brinda positiva aquest moment que estem vivint? I animo a qui vulgui a opinar en aquest aspecte, perquè penso que és important. Jo penso que efectivament les crisis sempre són una oportunitat, però potser a curt termini aquesta oportunitat no és una altra que una dificultat per tenir la capacitat d'adaptació. Aleshores, aquesta dificultat o una situació de crisi sempre porta tant a l'empresa gran com a la petita a fer una reflexió i de realment centrar-se en allò que saps fer, en allò que saps treure totes les ineficiències, perquè en moment de crisi, si ets ineficient, aquesta ineficiència et pot costar molt cara, pots quedar fora del mercat, pots fins i tot, jo estic en el cluster de food service, pots quedar fins i tot fora de joc i la situació ara en aquests moments és molt crítica. Per tant, jo crec que la crisi el que et fa és ser millor amb el que saps fer, definir quines són les teves prioritats, no es pot fer tot i menys de pressa i corrent, i reflexionar una mica, encara que sigui per curt termini, de quines són les competències que tens, quina és la diferenciació que tu aportes dintre de la cadena de valor i convertir-te en un partner dels teus clients, escoltar molt i tots els canvis que s'estan produint a nivell de tendències de consum i de més, interpretar-les el més ràpid possible i convertir-les en oportunitats de negoci. Però és veritat que no ens hem d'oblidar que les crisis, al final, per definició, la paraula crisi i oportunitat no sempre va lligada, per tant, s'ha d'ajudar molt a les empreses que estan en dificultat i intentar que aquesta subsistència després permeti que aquestes empreses siguin més fortes i surtin reforçades.
Bé, com comenta la Maria José, no sempre oportunitat i senzillesa van de la mà. Bé, no sé si algú de vosaltres vol comentar en quin punt ha engranat aquesta oportunitat dintre la seva realitat. Bé, que assenteixes tot teu. Sí, no, jo és que anava a afegir una mica més el tema sobre aquest de la crisi. De fet, portem encadenant dues crisis importants. Una crisi anterior, amb el de Lehman Brothers, que d'un dia per l'altre, com qui diu, ens trobem en una situació complicada a totes les empreses i els particulars, però va ser realment parcial. No va impactar damunt de la totalitat de les persones. En aquest cas, ens trobem en una situació que d'un dia per l'altre és el 100% de les persones que ens hi trobem involucrats. Aquí hi ha una gran diferència. Les crisis normalment sempre se'n surt a base d'iniciatives, de molta imaginació, de molta creativitat, crec que amb això estarem d'acord, i de fet només cal obrir la porta i veure que en el mercat estan sortint startups a dojo, sobretot pel que fa a tecnologia i a experiència digital. En el nostre cas, sí que diria que la crisi ha sigut una oportunitat, doncs probablement com a tot arreu. Les crisis normalment el que fan és una tria natural d'empreses i de persones, tot i que el que estic dient probablement és molt políticament incorrecte. Però la realitat és que totes aquelles que no han sigut capaces de millorar-se, doncs s'han quedat pel camí, desgraciadament. No és la situació actual. Se'n quedaran moltes que segurament serien capaces de sortir, però és veritat que necessiten una ajuda. I en aquest cas tots necessitem una ajuda. Necessitem més actors aquí. Hi ha una gran diferència entre les crisis que acabes de comentar, no? En una el que hi havia era poc flux de diners, és a dir, hi havia poc tràfic de diners amunt i avall, però és que en aquesta hi ha impossibilitats d'obrir el teu negoci. Llavors et planteges, són unes normes totalment diferents que sens dubte treuen de joc a molta gent en la partida, no? Políticament incorrecta o no, aquesta és la realitat, és una criba, no diem que es quedin els millors, però si es queden els que han pogut gestionar aquest moment difícil amb millor soltura, amb més cintura. Bé, tots veiem que hi ha canvis, que estem vivint canvis en la nostra realitat del dia a dia, ja siguin els processos, ja siguin la comprensió, en l'ús de tecnologies o en l'aplicació als nostres serveis. Un cop tot això acabi, esperem que això acabi algun dia, que a vegades ja és que ho dubtem, però sí, això acabarà algun dia. Què penseu que quedarà implementat de tots aquests canvis que estem vivint, de totes aquestes noves realitats que estem implementant dintre els nostres negocis? Què penseu que ha vingut per quedar-se? Estem parlant de teletreball, de nous processos, de data, de captació de data, etc. Tot això que tots suposo que implementeu de diferent manera. Per exemple, en el nostre cas, evidentment, un cop es va declarar l'estat d'alarma, tota la part dels col·laboradors que podien passar a treballar en teletreball van passar a treballar en teletreball, i això era una quantitat molt important. Crec que quedarà el teletreball, jo diria, amb una versió híbrida, perquè també penso que el contacte presencial i la comunicació informal és molt important, i és una de les coses que hem trobat a faltar en els moments que el teletreball ha estat plantejat d'una manera radical, no? I això també ens ajudarà, el que es comentava, a evolucionar la manera de dirigir, més a dirigir per confiança que per dirigir per control, no? Vull dir, per tant, això jo crec que quedarà, i després, però amb aquest format híbrid, diguéssim, i després del que estava comentant abans, o sigui, tot el que és, en el cas d'empreses que tenim activitats internacionals, que s'agafava l'avió amb molta facilitat, i per una reunió, per una intervenció amb una avaria, per el que fos, doncs en aquest cas segur que quedarà una implantació molt important de suport a distància i d'equips locals treballant amb les instal·lacions, no? Per tant, aquest suport a distància també quedarà segur. Sí, jo també penso que realment les reunions quedaran, és a dir, el que no era normal era agafar un AVE a les 6 del dematí per anar a Madrid a fer una reunió a les 10 i tornar a la 1 de la tarda o a les 3, no? I realment penso que tot això millorarà, però sí que és veritat que entenem que és important continuar les reunions presencials i sobretot també, primer, per la part emocional, per aquesta part emocional de les persones, d'aquest contacte que hi ha d'haver entre nosaltres,
I després també, jo mirant la part de la restauració, perquè al final s'ha perdut molta part de negoci dels dinars d'empresa, els viatges, vosaltres o gent que per exemple està als restaurants, als aeroports, no? Llavors hem d'intentar buscar aquest equilibri, no? que sempre és complicat, però dir realment hem de buscar aquesta eficiència de les reunions online, però també sense poder perdre aquesta visió més de potes de negoci i de tota la gent que depèn de tots aquests moviments, no? d'empresa o de personal. Jo, ara perdoneu, però veig moltes històries diferents i això que comentes ho veig claríssim, no? És a dir, que sí que hi ha molts processos que es poden d'alguna manera digitalitzar i es fan molt més efectius, però que aquest moment de trobada, aquest moment humà, l'hem de seguir potenciant més que mai. Abans es donava d'una manera col·lateral. Et llevaves a les 6 del matí, agafaves l'AVE, feies les teves 3 hores, arribaves allà, feies la conferència que podies fer i després anaves a dinar o et anaves a prendre una canya. I allò es donava per entès. Ara haurem de quedar per anar a dinar o anar a prendre una canya o per fer una festa o per celebrar-nos. I això penso que és extremadament important i cosa que veig molt en molts sectors diferents, no? És a dir, sí que digitalitzem, però seguim necessitant tota aquesta part més humana, més emocional, de connexió humana, i penso que està a les nostres mans el fer-ho. És a dir, ara tenim una mica les mans lligades, però aquí parlàvem, no? Quan tot això acabi, què farem? Pues espero que sigui una festa que duri el resto de les nostres vides, sincerament. Bé, Jordi, sí, endavant. Jo voldria afegir un comentari, no en el sentit de que jo crec que el procés en el que ens hem trobat de manera forçada és molt bo, perquè d'una manera o una altra hem fet una reflexió i això que es comentava, no? El fet de pensar que jo, per exemple, hi havia setmanes que agafava 6 avions. Ara se'm fa una muntanya pensar que allò era lo normal i, per tant, el fet de que ara ho vegis d'una manera diferent jo crec que és molt bo perquè possiblement quan tinguem la vacuna i puguem seguir funcionant d'una manera relativament normal, això ja no es tornarà a reproduir perquè no era sostenible, no? Però l'altra cosa molt bona penso que és que en aquest model híbrid, que jo crec que és el que té sentit, la qualitat de les relacions humanes es millorarà molt, perquè jo penso que tots anem a un model on aquestes trobades presencials, aquest contacte físic que hem de tenir i que necessitem perquè som humans i més en una cultura com la nostra, es veurà totalment millorat per un temps de qualitat amb aquestes persones. És a dir, per tractar un tema que no és crític, en el qual no necessites el contacte, ja tenim la digital, les plataformes digitals per fer-ho. Quan tu vulguis tenir una conversa de qualitat amb algú, amb un client, amb una persona de l'equip, el que sigui, trobaràs la forma de fer-ho presencialment i jo crec que això és molt bo. Doncs sí, estic d'acord amb el que comentes. Tenim tots molt més clar que abans quina és la importància de la humanitat en les relacions, perquè la trobem a faltar en el dia a dia. Endavant, Manel. Sí, jo el que volia comentar també que un dels avantatges d'aquest sistema híbrid i que ha sortit arrel de la pandèmia és que hi havia tota una sèrie d'activitats que no valia la pena perquè implicava traslladar-te, perdre 2 dies, etc. que ara resulta que has de dedicar només 1 hora i per tant tens possibilitat de fer-ho, no? I això crec que enriqueix molt les possibilitats i en aquest sentit l'eficàcia de la feina i la potencialitat del que es pot arribar a fer. Doncs sí. Ve una pregunta interessant. En aquesta sé que es repetiran alguns conceptes, però us convido a dir la vostra en general, perquè va molt destinada a molt del públic que tenim aquí. Diu, quin paper haurien de jugar els respectius clústers per ajudar-vos activament? Vinga, va. Va, la primera. Vinga, va, Meritxell, tot teu. Digitalització imparable. Crec que l'altre gran tema que hem vist tots aquests dies i que n'hem pres consciència és el tema de sostenibilitat, és el tema de canvi climàtic, nois, tenim això, però hi ha una onada pel darrere que ens espera i que hi hem de posar remei. En aquest sentit, el treball dels clústers, crec que tenim una oportunitat, que en aquest moment les ajudes que ens arribaran poden ser una oportunitat molt grossa i que hem de treballar i que hem d'apretar tots perquè aquestes ajudes ens vagin destinades a projectes de mig i llarg termini d'una economia i una manera de fer molt més sostenible. Jo estic completament d'acord, és a dir, realment per nosaltres el que penso que és realment importantíssim és la sostenibilitat
i la innovació. És a dir, aquests dos eixos han de ser bàsics ara mateix i sobretot en el món del vi. Nosaltres, a la sostenibilitat, al final és mantenim el territori, som una indústria que no ens podem deslocalitzar, és a dir, si fem vi que ha de ser, doncs nosaltres en aquest cas al Penedès o en altres zones no podem moure els ceps ni podem moure la nostra terra. Per tant, és molt important el tema de la sostenibilitat i sobretot arrelar els viticultors, els pagesos a la terra, és a dir, que aquests joves viticultors que estan ara es puguin guanyar la vida, tinguin un valor afegit de la seva matèria prima, en aquest sentit del raïm, i que al final ells teixeixin i mantinguin aquest territori. Per tant, la sostenibilitat és bàsica, no només en els viticultors, però també sinó en les empreses i sobretot quan traiem nous productes al mercat. És a dir, si traiem un nou cava al mercat o un nou vi, hem de pensar en el global d'aquell packaging, en aquella sostenibilitat d'aquesta ampolla, que si ha de pesar menys, el vidre ha de pesar menys, si les etiquetes han de tenir una tinta que sigui reciclable, la càpsula, tot el packaging que porti aquesta ampolla. Per tant, penso que el futur i en el que ens ha d'ajudar el nostre clúster és a dir, anem a treure productes al mercat que siguin molt més sostenibles i sobretot que també hi hagi una conscienciació social a nivell de reciclatge i de fixar la gent al territori. Penso que això és clau. M'agrada que amplies el concepte de sostenibilitat, no només al packaging reciclable, sinó també a la realitat dels treballadors, que puguin tenir una vida digna treballant amb el que treballen, que no s'hagin de deslocalitzar i que es sentin arrelats als diferents projectes, sigui aquest o sigui el que sigui. Això és una sostenibilitat també molt important de la que a vegades obviem aquesta part. Sostenibilitat i innovació, això són coses bàsiques que hem vist que eren tendències, amb les diferents ponències que hem vist eren tendències generals. Però què faria el clúster per tu? El clúster jo crec que té una vessant molt interessant que probablement no s'ha comentat en les assistències anteriors, que és la d'informar. Són precisament els únics actors que tenen 360 graus de visió de què és el que està passant en les empreses i són els que tenen potencialment el do de poder-nos juntar per poder trobar oportunitats. De fet, són els primers que detecten oportunitats. I a més poden ser uns bons transmissors per fer una mica de pont amb també uns altres actors que són absolutament necessaris a l'actualitat, que són els organismes públics, per poder dur a terme totes aquestes tendències o polítiques o estratègies. Llavors, àrees en concret, el tema de la digitalització és absolutament imprescindible, sobretot perquè nosaltres, amb aquest B2B, B2C, és important mantenir aquest contacte i aquesta presència del client i necessitem que l'experiència digital sigui molt més àmplia i amb això ja estem treballant molt profundament, al igual que la sostenibilitat. O sigui, ens ho prenem molt seriosament, no participem del greenwashing en absolut i jo diria que ningú hauria de participar-hi i amb això des d'aquí animo que tothom ho faci. I els clústers el que tenen és justament aquesta posició intermitja que ens pot agrupar a tots per poder potenciar i tirar endavant. Petita, mitjana i gran empresa, a tots. Perquè no és dit que una gran empresa pugui fer coses amb una petita, o una petita amb una mitjana, o una mitjana amb una gran. Tots podem fer coses. Sens dubte, la teva intervenció ha estat molt brillant, perquè ells tenen aquesta visió privilegiada de poder veure molts diferents protagonistes i de poder començar a percebre les sinergies que es poden donar entre ells posant-vos en contacte. No només això, sinó també que s'estableixen de pont entre lo públic i lo privat per mantenir-vos al dia de quines són les diferents realitats que es viuen. Molt bé, enhorabona. Maria José, com ho tenim això a l'altre costat de la pantalla? Bé, tot bé, tot bé. Què pot fer el clúster per vosaltres? En relació a la pregunta, volia comentar que on pot ajudar el clúster en temes de sostenibilitat i sobretot en empreses que són B2B és ajudar a baixar aquest missatge al final al consumidor final. Si tu tens un projecte sostenible, l'important és que tu el comuniquis, que el teu client el comuniqui i que al final arribi al consumidor final perquè aquesta conscienciació és la que farà que la sostenibilitat sigui, o ja és avui en dia, un avantatge competitiva. I per tant, jo crec que el clúster aquí té un paper molt rellevant i, per altra banda, en aquests moments penso que el clúster i especialment el de food service, i ja ho ha apuntat el Raimon a la seva intervenció, juga pràcticament un rol de mediació entre el que és la problemàtica de l'empresa privada dels restauradors
i les decisions que està prenent l'administració pública en relació a la pandèmia. I per tant aquest paper en aquests moments és fonamental i el poder arribar a una solució de consens és crítica perquè les empreses, sobretot els més petits, puguin seguir tirant endavant sense posar en risc la salut de la població. Moltíssimes gràcies. Manel, només ens faltes tu. Doncs contestaré. A veure... Si vols pots fer un passapalabra, estàs en tot el teu dret. No, aprofito. A veure, el món del packaging està en un procés de transformació radical. Per un cantó, les tecnologies digitals estan afectant no només des d'un punt de vista de la digitalització, sinó un dels elements fonamentals en el packaging és el grafisme, i el grafisme també s'està digitalitzant. És un procés que portarà un temps, perquè els volums són alts i, per tant, el justificar es pot anar fent amb segments on aporti més valor, l'increment de cost que representa, però, a més, tothom m'ha comentat el tema de sostenibilitat. En el món del packaging tenim, a part de la problemàtica de sostenibilitat de la majoria de sectors que aniria lligat amb la petjada de carboni, doncs hi va lligada també la sostenibilitat dels plàstics, els residus plàstics, etc. I en aquest sentit crec que el clúster, com un punt de trobada de tota la cadena de valor del packaging, és ideal per fer projectes col·laboratius, perquè reptes com aquest de la circularitat dels plàstics o de la sostenibilitat dels envasos d'un sol ús només es pot abordar col·laborativament. És impossible que una empresa sola o un conjunt d'empreses soles trobin solucions. I, per tant, en aquest sentit, els clústers, junt amb organismes europeus que també d'alguna forma ajunten tota la cadena de valor també a nivell europeu, doncs són fonamentals per poder abordar aquest tema que és cabdal, perquè, per un altre cantó, veiem el problema dels envasos plàstics, però hem de ser conscients dels problemes que portaria la mancança dels mateixos. Per tant, crec que en aquest sentit és molt important. És interessant el que comenteu una i una altra vegada. Surt la paraula col·laboració, surt la paraula sinergia. Fixeu-vos que ja estem en un nou format que, tot i ser digital, és un interclúster que està barrejant diferents clústers amb una possibilitat de que la gent pugui començar a connectar amb diferent gent i de que es deixi guiar també pels diferents clústers, de que es deixi portar una miqueta i que conèixer aquelles persones amb les que pugui generar sinergia. Bé, hem arribat a gairebé al final, el que passa que anem bé de temps, hem perdut i ara hem recuperat una mica. A mi m'agradaria donar-vos l'oportunitat d'allò, l'última frase, a càmera, una mica allò de, penseu, ja sigui pel vostre sector, ja sigui pel sector en general, o sigui per qui sigui, us brindem aquesta oportunitat de mirar una càmera i de donar el vostre missatge. Qui comença? Vinga, endavant. Vinga, va, doncs us donaré un titular. Un titular acompanyat d'una petita frase. El titular és, agafant una paraula que ha dit en Josep Mayoral, l'alcalde de Granollers, al principi de la seva intervenció, que és sumar. I el titular seria, sumar té premi. Què vol dir això? Anant a aquesta col·laboració de la que parla, de la que s'ha parlat aquí ara, crec que és molt important sortir d'això, però de la mà de molts actors, no sols, o sigui, sols és molt complicat de fer-ho. Per tant, crec que no s'ha parlat dels objectius de desenvolupament de la sostenibilitat, els ODS, el 17, que és un dels que més es vol potenciar des d'Europa i inclús a nivell dels organismes oficials, que és justament la col·laboració, és fonamental per poder-se'n sortir. Per tant, dirigit a tothom, des dels petits fins als grans, col·laboració. I si és amb el clúster encara millor. Moltíssimes gràcies. Merci per aquest titular. Qui s'anima? Bé, jo el que voldria dir és una mica... no, perdó, que em pensava que era... Els titulars els fem directes a càmera, si us sembla bé. No, jo una mica també el que crec és que el que estem fent avui, per exemple, de tots els clústers de Catalunya, posar-nos en comú i fer una immersió estratègica conjunta va en aquesta línia, és a dir, anem junts
i si anem junts podrem sumar esforços i podrem sortir d'aquesta crisi que el que dèiem és una crisi global que ens afecta a tots i és el que s'ha dit a la taula durant el principi. I sobretot també pensar en això, en quan estem nosaltres mateixos anant a comprar o consumint o fent diàriament petites coses que fem del nostre dia a dia, que en aquell moment també tinguem molt en compte la sostenibilitat, el comerç de proximitat, en aquest cas nosaltres que som de territori, del vi i el cava, doncs que quan estem consumint productes que estan elaborats al nostre territori, doncs estem ajudant el que deia, a fixar en aquest cas els pagesos al territori i la gent que pugui viure en zones que són menys globals, I més era això. Moltíssimes gràcies. Maria José, és el teu torn. Molt bé, moltes gràcies. No, a mi m'ha agradat molt la ponència, la intervenció de la Joana Barbany, i el que m'agradaria és llançar un repte, o que al final aquesta situació en la que es trobem, crisi o digue-li com vulguis, perquè al final la paraula crisi també té unes connotacions que potser no es corresponen al que estem vivint, però jo crec que seria molt maco que aquestes escletxes que hi ha en diversos nivells, a nivell digital, homes, dones, etc., les poguéssim escurçar més que no pas agrandir. I per tant jo crec que si tots tenim aquesta consciència de que aquesta crisi ha de servir per trobar oportunitats, per sortir reforçats, una de les coses que hauríem de cuidar molt i que hauríem de lograr escurçar són totes aquestes escletxes. Per tant, un missatge d'esperança per veure si entre tots logrem, i amb l'ajut dels clústers, reduir aquestes escletxes i trobar-nos una situació més apropada i més justa de cara al futur. Perfecte, moltíssimes gràcies. Ara és moment de Meritxell, si et sembla. Doncs em sumo també a aquesta petició de col·laboració d'ecosistemes on petits, grans clústers, administracions, on entre tots treballem per trobar-ne sortides, i amb un matís, tenint molt present que al final el nostre teixit empresarial és un teixit de petita i mitjana empresa i que tot allò que fem ho hem de fer tenint-los amb ells al centre i buscant quins són els mecanismes que els han d'ajudar amb ells precisament a sortir-ne més reforçats. Moltíssimes gràcies. Manel, sembla que és el teu moment, Bueno, doncs jo també parlaria de col·laboració, de la necessitat d'aquesta col·laboració i la dirigiria més a la necessitat de la col·laboració público-privada. Com a dada, sembla que era l'any 13, el president de la Generalitat va presentar un pla industrial i un pla de desenvolupament del país on parlava de l'objectiu de que les despeses en I+D o l'inversió en I+D l'any 20 arribés al 2%. En aquell moment estàvem en un 1,5% sobre el PIB. Estem a l'any 2020 i estem a un 1,5% sobre el PIB. O sigui, llavors crec que tenim ara l'oportunitat de reflexionar què és el que entre tots no hem fet bé perquè el país no hagi pogut avançar, altres sí que han sigut capaços de fer-ho, i posar-hi els elements perquè l'oportunitat que tenim ara amb la focalització dels fons europeus és extraordinària, però si no som capaços de treballar tots plegats, saber on volem anar i vehicular-ho, aquests fons aniran a altres territoris. Moltíssimes gràcies a tots per haver assistit aquí, per la vostra disponibilitat, però sobretot per la vostra transparència i ganes de col·laborar, que això ha sigut la tònica general d'aquesta trobada. Moltíssimes gràcies i seguim. Seguim i ho fem de la millor de les maneres, perquè aquesta vegada ja ens preparem. Heu rebut els vostres telèfons mòbils, podem anar despejant, sisplau? Heu rebut els vostres telèfons mòbils una interactivitat que pregunta què t'emportes d'aquesta jornada. No hem acabat, però ja la teniu preparada, és a dir, que és moment d'agafar els vostres telèfons i de pensar què t'emportes de tota aquesta jornada. Hem començat ja fa unes hores, hem compartit ponents magnífics, hem de
descobert que sumar multiplica. I també us dic una cosa, s'ha parlat moltíssim de col·laboració, però la col·laboració comença amb la proactivitat. Proactivitat que està a les vostres mans de connectar amb diferent gent de diferents sectors. Recordeu que teniu l'opció de generar cites a l'esquerra de la vostra pantalla amb diferents protagonistes d'aquesta jornada d'immersió estratègica que estem vivint. Us recordem també que la proactivitat és la clau. Agafeu els vostres telèfons i ara sí, us recordem també, projectarem en pantalla, ja tenim algunes paraules. Si algú s'ha desconnectat pot fer-ho a través del nexus.sparkup.live amb el codi que apareix en pantalla. I ara sí, què t'emportes d'aquesta jornada? Recordeu que podeu introduir més d'una paraula si així ho penseu necessari o que inclús podeu donar-li like. Com més likes rep una paraula, més gran es fa la paraula. D'aquesta manera, d'una manera molt visual, podem veure què és el que ens emportem d'aquesta jornada, d'aquesta immersió estratègica. Veiem que treballen aquí futur, networking, ambició, energia, previsió, canvi, alegria, innovació, però sobretot una paraula molt gran que és cooperació. Una cooperació que esperem pugueu liderar en la part que us toca des dels clústers, però també que lidereu de manera personal, amb una proactivitat absoluta, ja que és el que es necessita en aquest moment, no quedar-se bloquejat, mirar endavant, veure el got mig ple, saber sortir de la zona de confort i saber mirar endavant, buscar les millors aliances per generar sinergies i confiar en els clústers i amb el seu saber fer i visió estratègica 360 dels sectors. Moltíssimes gràcies, tornem a pantalla i ara sí, tinc que dir que falta una intervenció. Es tracta ni més ni menys que del conseller d'Empresa i Coneixement. Ell no ha pogut venir aquí per qüestions protocolàries de la situació d'excepció que estem vivint. Deixem el núvol de paraules obert. Si algú vol introduir paraules, ara és el moment. Després el tornarem a mirar. I ara sí, posem en pantalla amb tots nosaltres el senyor Ramon Tremosa. Molt bon dia i felicitats a totes i a tots qui ha fet possible aquesta jornada d'immersió estratègica. Com a conseller d'Empresa i Coneixement vull donar les gràcies als 4 clústers organitzadors, a Innovi, a Packaging Cluster, a Food Service i a Energia Eficient de Catalunya, així com també als ponents que han intervingut aquest matí i els que intervindran a la sessió de demà. Vull destacar que l'acte d'avui ha estat possible gràcies a la col·laboració de 4 clústers, en un esforç per demostrar que només sumant esforços podem generar les sinergies necessàries per afrontar els reptes de la societat post-Covid-19. L'acte d'avui és un exemple de com teixir complicitats amb la xarxa de clústers de Catalunya, una xarxa que va estructurar ja fa uns quants anys Acció i que avui compta amb 29 àmbits. Un 80% de les empreses membres de clústers a Catalunya consideren que formar-ne part les posiciona millor per encarar la crisi de la Covid-19. Per això, esperem poder celebrar la posada en marxa del 30è clúster, el de TIC Turisme, actualment en fase de creació. Parlar de clústers a Catalunya és sinònim d'èxit. El 10% dels clústers de tota Europa amb el màxim certificat d'excel·lència, el Gold Label, són catalans. Per això diem que és un èxit del país, però també per les empreses que l'integren, perquè els permet avaluar reptes de manera conjunta, impulsar la innovació, compartir coneixement, experiència i observar noves oportunitats de negoci. A Catalunya, els clústers aglutinen a més de 400 empreses dels respectius sectors, fomentant així el treball col·laboratiu i el networking. Els clústers sereu fonamentals en la reactivació econòmica per sortir de la crisi que ha generat l'emergència sanitària. A les vostres mans i sobretot en els vostres projectes recauen les nostres esperances per a la recepció dels fons europeus Next Generation. Com molts de vosaltres ja sabeu, des del Govern de la Generalitat hem impulsat la creació del comitè ConnectCat-EU, amb la intenció d'identificar el màxim nombre de projectes susceptibles de rebre fons europeus. Vull recordar les paraules de la presidenta de la Comissió Europea, Ursula von der Leyen, que posava en valor el protagonisme per a la gestió dels fons europeus dels ens locals i regionals. En conseqüència, des del Departament d'Empresa i Coneixement exigirem ser-ne protagonistes directes per tal d'ajudar-vos a desenvolupar aquells projectes que esdevinguin tractors per a la resta de l'economia catalana. És per tot això que les jornades d'avui tenen més sentit que mai, perquè en un present incert, però en un futur encara per escriure, és molt important reflexionar sobre com transformar la societat del present per caminar cap al futur.
Aprofiteu, doncs, bé les sessions de reflexió d'aquests 2 dies que versen sobre la sostenibilitat com a oportunitat de negoci, sobre la digitalització o sobre com podeu generar un canvi estratègic en la nostra economia. Vosaltres sou el millor exemple de com tenir l'ecosistema empresarial connectat. Amb les jornades d'avui i de demà, projecteu les oportunitats de negoci de futur, feu una immersió estratègica, però sobretot prepareu el país per l'horitzó d'esperança i d'oportunitats que construirem entre tots. Moltes gràcies i bona feina. Las 6 de la mañana y a preparar sofrito. Delantal, gorro, lavar, pelar, cortar, tirar merma, sofreír, mover, que no se queme, remover, se quema. Vuelta. Lavar, pelar, cortar, tirar merma, sofreír. Es mediodía. Gente, comanda, servicio, no queda sofrito. Con la gama de sofritos en su punto de Gallina Blanca Food Service, recuperarás el tiempo y el control de tu cocina. Elaborados con materia prima de calidad, reducidos durante horas. Sin mermas, sin imprevistos, sin necesidad de almacenar en frío y sin gluten. 2 sabores, el intenso, con pimientos y un toque a marisco. Una receta ideal para paellas y pescados. Y el suave, elaborado a base de cebolla y puerros, que lo hace más versátil, ideal para todo tipo de elaboraciones de carne y verduras. Contacta con tu distribuidor de confianza y recibe una muestra gratis. Moltíssimes gràcies i tornem a estar aquí. És meravellós les paraules que heu posat que us emporteu d'aquesta jornada. Són moltes els actors i els protagonistes que fan que això succeeixi. Una infinitat de mails. Hem vist paraules claus avui. Paraules com innovació, tecnologia, digitalització, col·laboració, sinergia, cooperació. Totes aquestes paraules són claus i el que es busca és un equilibri. Jo, pensant una miqueta en això, he portat aquí un cub de Rubik. Un cub de Rubik amb molts colors, amb una infinitat de possibilitats. Però sobretot, obrim una mica el plano, però sobretot amb la capacitat de poder buscar aquest equilibri, un equilibri que hem parlat avui, un equilibri que podem aconseguir gràcies a la digitalització. Tots tenim un repte com aquest davant nostre, però sempre és gràcies a la digitalització que aconseguim que aquest repte sigui una realitat. I recordeu que sempre és gràcies a la tecnologia i a la innovació digital que aconseguim la solució. Així que us animem plenament a fer ús de la tecnologia, a digitalitzar els vostres serveis, a digitalitzar els vostres sectors. Com hem vist, ja no és una opció. I seguir amb la proactivitat de voler buscar aquesta col·laboració. Recordeu que avui hem viscut una primera jornada, però que tenim per davant demà tota una jornada plena, cada clúster amb els seus per poder seguir avançant, per poder seguir sumant. Com hem vist, sumar multiplica. I buscar aquesta solució gràcies a la digitalització i a la col·laboració entre vosaltres. Des de l'organització és extremadament important el vostre feedback. Com bé sabeu, aquest és un entorn totalment nou per nosaltres i ens hagués agradat poder-ho fer presencialment, però ens hem vist abocats a volcar-nos en l'entorn online amb la idea de poder seguir connectant. Així que ara mateix rebreu els vostres telèfons mòbils i això és molt important. Si encara no heu agafat el telèfon mòbil, agafeu-lo ara, perquè recordeu que se us està donant l'oportunitat d'opinar. Us està donant veu per poder prendre decisions. Són moltes les coses que s'han fet, les decisions que s'han pres, i amb la millor de les intencions. Però sempre, i això és clau que ho entengueu, es treballa per vosaltres. Vosaltres sou el centre de tot això. Així que, si us plau, agafeu els vostres telèfons mòbils, perquè hi trobareu una enquesta que disparem ara mateix. Vaig a veure un momentet, només vull assegurar-me de que la rebem. L'acabem de rebre ara, l'acabeu de rebre, i comencem amb una cosa molt senzilla. T'ha agradat la jornada interclúster de la immersió estratègica 2020? Recordeu que la sinceritat és clau i que totes les respostes són anònimes. El que es busca donant aquest anonimat és la màxima transparència en la vostra opinió. És moment d'agafar el telèfon mòbil. De fet, podríem projectar en pantalla el resultat perquè a sota teniu el link en cas que encara no hagueu transformat el vostre telèfon mòbil en mando d'interacció. Si us plau, punxem en pantalla, aquí podeu veure nexus.spark.live amb el codi EICA
B baixa. Ho dic en sèrio, si encara no has agafat el mòbil, no et tallis, estàs a temps. La teva opinió importa, importa més que mai. Aquí tenim la valoració d'aquesta visió. Donem uns segons més mentre van arribant noves puntuacions. Sabem que molta gent està fent reunions i que ara no pot atendre en aquest moment, però tots els que esteu veient la pantalla i els que esteu sentint-me en aquest moment, si us plau, és el moment de donar la vostra veu i vot en aquesta història per poder seguir oferint les solucions que més s'adecuïn a les vostres necessitats. Canviem de pregunta, saltem a una altra pregunta i aquesta vegada la pregunta que teniu en el mòbil és la següent. Així que passem d'aquesta pregunta a una nova pregunta. Si us plau, des de l'equip tècnic, agrairíem que féssiu un salt de pregunta exacte. Malgrat la situació atípica en la que ens trobem, has pogut mantenir l'esperit de la immersió estratègica en aquest format digital? Sabem que és difícil, hem remat en tota direcció perquè això fos vibrant, per sentir-vos a prop i hem intentat tot el que estava a les nostres mans per aconseguir-ho. Però la teva opinió és la teva opinió, així que sigues totalment sincer. Recorda que, a més, després podràs dir la teva i donar-nos alguna idea. Així que agraïm plenament, ja tenim alguns vots i veiem que majoritàriament agraïm que ho he sentit així. Seguim amb una altra interacció i recordeu que aquesta és una part clau per poder prendre decisions en un futur. Probablement també s'us demani opinió per altres canals, però aprofitem aquest directe. I això diu, t'ha agradat i has pogut seguir l'organització i el format de la plataforma per reunions B2B. Recordeu, això és clau. Sabem que ara molta gent no està aquí mateix perquè està tenint alguna reunió i és una de les coses més importants. Si ha sigut amb èxit, si has tingut una experiència, bona experiència, si has pogut connectar. I us recordo, no és qüestió de tancar un gran tracte, és qüestió de dir hola, quan ens veiem, quan et va bé, quan quedem. Aquesta és la proactivitat que se'ns demana, la mínima proactivitat, perquè això tingui sentit. I recordeu que està a les vostres mans, mai més ben dit. Genial, passem a la pròxima qüestió i d'aquesta manera anem agafant el vostre feedback sobre tot això que hem viscut avui, una immersió estratègica en un format online, on hem intentat generar d'aquest espai un espai virtual interactiu, on tu ets el protagonista. Aquesta diu així, el format interclúster és útil per a futures inversions estratègiques? Recordeu, penseu bé la vostra resposta i dongueu-la, perquè realment això és important. Els clústers han fet una aposta de col·laborativa, d'esforços per poder tirar això endavant, pensant que era la millor opció i com hem pogut veure a través de totes les ponències, la col·laboració i la sinergia és la tònica general per tirar endavant els reptes del futur, o més ben dit, els reptes del present. Canviem de pregunta i seguim endavant. I ho fem de la millor manera. Anem a veure quina és la pròxima pregunta que tenim, perquè aquesta diu d'aquesta manera. Al nivell tècnic, ara ens canvien. Recordeu que tenim un petit delay en el streaming i agraïm la vostra comprensió des de l'altra banda de la pantalla. Genial. Intentem passar la pregunta a equip tècnic, si us plau. Genial, a poc, ara ens dona la pregunta i jo aprofito per donar-vos les gràcies, i no sé si podríem afegir una pregunta que ens aniria molt bé, que és la de dona'ns una idea. És l'última de les preguntes, penso que és clau, dona'ns un... No? Sí, n'hi ha una última que posa dona'ns una idea, si us plau. Si la podeu mirar, penso que pot estar bé i la podem disparar en aquest moment. Sí, dona'ns una idea, aquesta és la que volia i aquest és el moment de volcar allò que t'ha quedat a dintre. La que acabeu de rebre en els vostres telèfons mòbils diu dona'ns una idea i aquí teniu llibertat absoluta, no amb una paraula, sinó amb les paraules que siguin necessàries perquè nosaltres us puguem escoltar. Aquelles persones que esteu a l'altra banda, que esteu amb el mòbil a la mà, si us plau, volqueu aquesta idea i teniu la llibertat, si més no, de fer-ho. Els clústers estan aquí per escoltar-vos, estan aquí per rebre les vostres idees, per destil·lar-les i per fer tot el possible perquè això sigui una realitat. És un moment d'or. Poques vegades se'ns dona l'oportunitat anònima de poder opinar. Ja ho teniu, deixem aquesta activitat oberta als vostres telèfons perquè si no ara o quan vulgueu o quan acabeu les reunions B2B que esteu fent, pugueu posar la vostra opinió. Senyors, ara sí, diuen que una imatge val més que 1000 paraules. A darrere podeu veure, van venint moltes idees, així que us invitem. De fet, deixarem uns segons més perquè veig que la cosa sencer és que pugueu posar les vostres idees. Recordeu, no necessitem que ens digueu que tot està genial i moltes gràcies, ho agraïm, però més necessitem pensar en quins aspectes podem millorar, quines coses no hem fet i penseu que podrien aportar. Sempre des d'un positivisme i des de les ganes de créixer junts. Els clústers
clústers estan per escoltar-vos i aquest espai virtual interactiu està per recollir les vostres idees. Ara sí, diuen que una imatge val més que 1000 paraules, així que passarem directament a una petita animació que tenim on vosaltres sou els protagonistes, perquè vosaltres sou el futur. Moltíssimes gràcies i recordeu que demà més. Això només era un tast. Demà estareu amb els vostres clústers. Moltes gràcies per la vostra proactivitat, pel vostre acompanyament i fins sempre. Molta sort. El futur és nostre.